Quan va arribar ella a Mora, doncs, bueno, va revolucionar de forma increïble la radiologia a l'hospital, les llistes d'espera, el mecanisme de funcionament, etc., tot plegat, no? Però penso que el que més va posar de manifest va ser aquesta tenacitat, aquesta voluntat de servei, aquest sempre estar al peu del canó, no amollar en cap moment, i pensem que això, d'alguna manera, demostra molt bé quina pretenem que sigui l'actitud dels nostres joves a Mora d'Ebre.